Per a les ballarines i ballarins del CEP hi ha dos moments clau durant la temporada esportiva. El primer és la trobada de dansa i el segon, el campionat. El passat diumenge, el Teatre Casino L'Aliança del Poblenou va acollir la competició d'enguany del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, una edició que va comptar amb la participació de 275 nens, nenes i joves de diferents edats. Tots ells i elles van exhibir una coreografia que portaven mesos preparant amb els seus monitors i monitores de dansa. Bona part d'aquests grups, per cert, pertanyen a les sessions en horari no lectiu del programa Convivim Esportivament de la Fundació del Consell. Ha quedat un resultat molt guai i és el seu primer any de competició. Y no sé, yo las veo y yo las he visto disfrutar mucho, no sé. Y en los ensayos se lo pasan bien y yo me quedo con eso también. No sé, aunque no hayan ganado, yo las he visto disfrutar y es lo más importante para mí al menos. A mí, por ejemplo, no me gustan las cosas fáciles y yo les he puesto un montaje muy difícil con mucho trabajo que ensayar, hay mucho detrás también. Muchas cosas que yo les he cambiado a ellas y se han sabido adaptar. Y las madres han estado muy pendientes también. Y yo estoy muy contento con el grupo. Hay mucho trabajo y somos como una piña todos, no sé. I després de 4 torns d'actuacions, el campionat va concloure amb l'entrega de copes i medalles als primers grups de cada categoria. Un moment d'eufòria i aplaudiments. L'any que ve tornarem a l'Aliança del Poblenou per seguir celebrant la dansa i l'expressió corporal. Una disciplina que fa vibrar l'ànima.